Ben back. Están ahí. Des del que va en la bicicleta i diuen, jo no estava informat, jo m'esperé i vaig a fer la meva ruta i de moment me la tanquen perquè van a fer una batuda de jabalí. El dret del no caçador, o si tu tens un terreny privat i no vols que t'entren a caçar, avui en dia és impossible. Has de pertanyar a un coto i te van els caçadors, vulguis tu o no, al teu terreny a pegar tirs. I sa política i els drets dels no caçadors tindrien que tenir en compte, si jo no vull que caci la meva parcel·la, l'administració hauria de donar-me suport. I les activitats no poden estar monopolitzades per un col·lectiu que a dia d'avui no és majoritari en la nostra societat. Pedreres, no se fa cap restauració, jo no he vist cap restauració, cap cantera, cap... Que sí, que se dona una val, que se dona però jo no n'he vist cap. Ben feta, finalitzada i realment. Espais naturals. Els espais naturals ni són bons ni són roïns. El que és bo o roí és la gestió que se fa dels espais naturals. La gestió que ha fet el Partit Popular fins ara ha sigut una gestió que ha posat en contra a tota la ciutadania, a totes les persones que viuen en un parc natural, en contra de qualsevol cosa que tingui a veure amb protecció. Però insisteix que el concepte ni és bo ni és roí, és la gestió que se puga fer. I exemples tenim. Parc del Penyagolosa, anava el senyor Blasco, este personatge, dient que 30.000 o 40.000 hectàrees s'anaven a protegir. Se van protegir menys de 1.100 perquè era l'únic que era terreny públic i per tant no es trobava en una oposició veïnal. És a dir, el que se fa és una gestió lamentable dels espais naturals i això crea una dinàmica d'oposició. La realitat és que la biodiversitat no està protegida i menys quan entra en conflicte en determinades qüestions d'interès econòmic. I n'hi ha bioindicadors que t'ho marquen molt clarament. El Corriol Camanere, un pardalet que viu en la primera línia de costa, de 300 i pico parelles que tenia, com a més dels 90, ara ne queden una cinquantena, perquè l'espai s'ho ha menjat tot, la degradació del nostre litoral. El nostre litoral no s'ha vist mai com un ecosistema, s'ha vist com un solar a especular i explotar. Política mediambiental anterior. Planejament urbanístic, ens volen aplicar planejaments urbanístics de l'any 82 com en Europesa. Tota la renega, tot urbanitzat, l'oferta d'Europesa, això no es marxa ni res, tot urbanitzat, tot urbanitzat. Volen aplicar planejaments urbanístics de l'any 82, que són els amics que van repartir el que és el terreny, on el consellal d'urbanisme tenia tal terreny d'ahir, on el consellal de no sé quant tenia un altre terreny allà. Aquesta és la realitat que ens trobem. Pues el dia a dia fa que d'alguna manera pergues de vista la necessitat d'explicar allò que fas. Per tant, jo estic encantat de vindre així i poder-me explicar, perquè crec que el que nosaltres estem fent lliga bé un poquet amb el que tu plantejaves. És a dir, Blasco està en la presó, ho dic com a símbol de totes aquestes mangarrufes en les que estava explicant Paco abans. És a dir, Blasco està en la presó i darrere d'ell hi ha estan fent concurs per veure qui ocupa la celda del costat, perquè pareix que hi ha una certa competència per veure qui de tota la recua que abans feia consells de govern ara fan cordes de presos. Doncs crec que això també és una referència que nosaltres hem de tindre en compte i que la societat ha de tindre en compte, perquè és de veres que s'han fet moltes barrabassades, però també és de veres que en aquests moments estem en una fase en què s'està veient que realment alguna cosa està modificant-se, perquè d'alguna manera la gent que abans estava en les pancartes ara està en les institucions i molts dels que estaven en les institucions ara estan en la presó o camí d'ella. Un poquet en la línia que deia, qui decideix les empreses? El que ens hem trobat és un poquet això, un model que és absolutament depredador, que era un model que estava basat en el negoci ràpid perquè era el que tocava, perquè és el que s'ha fet sempre, i això que tenia una traducció en una tensió social forta, com que en paraules de Rita Barberà els que protestaven eren los mismos de siempre, pues no valia per a res, perquè aquesta quota de tensió social que ells tenien en contra, ells ja la donaven per amortitzada. Moltes vegades això els impedia fer determinades iniciatives,
però això no compensava o no era suficient sacrifici perquè mentre s'anaven col·locant no podien col·locar Mundo Ilusión però col·locaven l'aeroport, doncs ja teníem l'aeroport. No podien col·locar Puerto Mediterráneo però col·locaven Terra Mítica, no podien col·locar Ikea però col·locaven la Ciutat de la Llum i per tant el compte de resultats a ells els hi anava bé. Crec que nosaltres hem vingut bàsicament a pegar-li la volta a això i també en l'aspecte mediambiental. La llista que feies de quines són les coses que jo estava escoltant, el fracking, les petrolieres, la gestió sostenible dels residus, el Castor, jo pensava, si això és el que ells volien fer, doncs agua, no? És a dir, és que no es va fer res d'això, vull dir, sí, és de veres, el Castor ja ens ha costat el que ens ha costat, però és que tot això en aquests moments està posada a la proa perquè tot això funcioni al revés, no? I que a mi sempre em sorprèn una cosa, que ho deia quan veníem avui, que és que nosaltres en la tasca administrativa ens trobem amb limitacions de coses que s'han de fer d'una manera molt curosa i l'advocacia de la Generalitat et para un determinat projecte, et para una determinada contracta, una determinada encomana, un determinat servei, i si no és l'advocacia és la intervenció de la Generalitat perquè falta no sé quantos, perquè tal, la economicidad, la no sé quantos, que quan dius la economicidad, claro, on estàveu els últims 20 anys, no? És a dir, on estàveu els últims 20 anys que tota una administració pública s'ha convertit en les coves d'Alibaba i vosaltres no us en vareu enterar i ara resulta que una determinada encomana per fer una tasca de preservació de les muntanyes valencianes pel tema de les plagues i tot això, està 4 mesos parada en intervenció perquè no es justifica adequadament que siga més barat fer-ho a través de l'empresa pública que d'una privada que pugui anar a la licitació. I estan 4 mesos parades per aquestes qüestions. Al final la cosa tira avant perquè es demostra que sí que és així. O coses que es demostren que es diu no, s'ha de demostrar la urgència d'aquesta inversió. I dius, la urgència de quina inversió? Per exemple, d'una obra en el Penyal d'Ifac per adequar la senda que puja al Penyal d'Ifac, i s'ha de demostrar la urgència. Este cap de setmana un senyor que passava per allí va caure, es va mig matar i l'han hagut de treure en helicòpter i este cap de setmana ha eixit això, però tampoc no estava justificada la urgència de la inversió, però en canvi durant 20 anys es podien fer els negocis que s'han fet. Per llei, com a màxim, el 44% dels residus que entren en una planta haurien d'anar a abocador. El 44%. Però nosaltres ens hem trobat que estem en el 65% de mitjana i que en la zona d'Alacant estan per damunt del 80%. És a dir, la gestió dels residus que ens hem trobat és la mateixa que la de l'Anglaterra de David Copperfield de fa 250 anys, que és tot el fem que entra per una porta ix per l'altra exactament igual, pràcticament sense tractar. Això en l'any 2016. I amb tota una conflictivitat social molt gran per culpa de la manca d'instal·lacions o d'instal·lacions que treballen mal, com per exemple Reibal, així en la zona de l'Alcora i tot l'embolic que s'ha tingut i totes les cates que nosaltres estem fent, unes cates que mai s'havien fet i que estan demostrant que certament la gestió que s'ha fet d'aquest abocador, d'aquesta planta, l'abocador no és la que toca. Ara, en Onda, pareix que s'ha arribat ja, al Consorci d'Onda del Castelló 2 ha arribat ja a un acord per tal de fer les coses d'una altra manera i ahí està això en marxa. A veure si som capaços de tindre aquesta instal·lació en el centre de la província que d'alguna manera evite que tot el fem de Castelló se n'hagi d'anar a Cervera o se n'hagi d'anar a Algímia, tot este allau i tràfic de fem. Però jo vull dir dues coses en relació a això que és en la que nosaltres estem compromesos en el tema dels residus. Nosaltres hem dit que ja que no anem a acceptar la construcció d'incineradores al País Valencià, una, i dos, que la nostra política es basa bàsicament en la reducció dels residus. La nostra política, a banda de fer les instal·lacions que toquen, el nostre compromís és ser capaços de fer una política de reducció de residus que faci que la gestió millor comporta també que arriba menys fem a les plantes i per tant menys fem després van als abocadors. Això en què es tradueix? Es tradueix en coses que estan en marxa ja, per exemple en Sagunt, que estan en marxa en la zona nord de la província de Castelló, que és el quin contenidor i la separació en un contenidor a banda de tot el que és la matèria orgànica. Això té moltíssims avantatges, tant per la qüestió de la gestió de les plantes i per tant la gestió del que després es porta als abocadors, com també en quant a tot el que és la possibilitat de crear, fer compostatge i crear matèria que pugui servir per determinades pràctiques agrícoles, lligades també, i això nosaltres hem presentat un pla
no molt ambiciós, però que ens estan dient que és d'il·luminats, que és el pla de que d'ací al 2020 portar el volum de l'agricultura ecològica de l'escassament 4% que representa en aquests moments al 20%. El simple fet de l'amenaça o la possibilitat de la presència del tècnic fa que aquestes empreses acaben fent les coses ben fetes. Això ho vam demostrar nosaltres en les medicions que vam realitzar nosaltres en Alcora, en concret, via la presència de l'autoritat municipal i en Almassora també per la mateixa via. Es va demostrar que les medicions que feien aquestes empreses sense control de l'autoritat acabaven sent 20 vegades per baix de les que se feien en el control de les autoritats competents. Quin és el problema en aquest moment? Pareix que els atomitzadors simplement puguen estar tirant pols, però tiren pols en una quantitat bestial. Està parlant que els volums d'emissió d'un atomitzador mig són de 60.000 metres cúbics hora. Això pareix que sigui una tonteria, però quan tenim 43 focus en una zona molt delimitada de la província, aconsegueix uns volums d'emissió de partícules bestial. Vull dir que hi ha una falta d'informació i de coordinació, de traslado d'aquest tipus d'informació que només se pot resoldre d'una manera, ficant-la en la pàgina web de la Conselleria. Entonces no la tindrem nosaltres, ni la tindran ells, tindrem tots. Des de transparència, 100, sobre 100, 100. I qui ha tingut, diguem, vel·leïtats sobre no fer-la, no continua en conselleria. Tota la informació que nosaltres disposem és per fer-la pública, perquè no és nostra, la informació és de la gent. I si es pot millorar la informació que nosaltres tenim per facilitar a la gent, la facilitarem. I si tot al voltant de Reibal hi ha tot un determinat procés i al final nosaltres hem de perdre una sentència contra Reibal i ens hem de presentar recurs, nosaltres no presentem el recurs perquè considerem que una sentència contra la gestió de la Generalitat, encara que siguem Generalitat, és una sentència a favor de la ciutadania. No sabem ben bé ni què podem fer ni què no. Des del primer, la cosa més senzilla de si una brigada ha de replegar el fem o no de l'espai natural, si hem d'atendre o no al turisme, si hem d'atendre o no a les escoles, si hem d'anar o no a la població local. És a dir, en aquests moments estem totalment perduts. Tenim ara el 20% del personal que teníem en això. I en el cas concret de Baersa, en fi, hi ha una qüestió clau que és el tema dels directors conservadors, és a dir, nosaltres podem triar a dit els directors dels parcs naturals, el que hem decidit és fer una cosa que es van carregar l'any 2011 quan una sentència obligava a posar funcionaris al front dels parcs naturals i es va decidir crear la figura del dinamitzador, que suposo que cada parc va tindre la sort que va tindre, alguns dinamitzaven bé, altres dinamitzaven menys i es dinamitzava com podia el parc. Nosaltres hem tornat, ahir es van publicar ja les bases per tal que els funcionaris es puguen presentar, suposem que la meitat dels parcs com a mínim es podrà cobrir a Xina, més o menys, i els altres hi ha una borsa de treball de 3.000 persones, de les quals hauran d'eixir els altres 5 o 6, però aquesta és la realitat en la que ens trobem. Els directors conservadors estiguen en marxa i una vegada tinguem clar això que deia jo, que el paper dels parcs naturals és mantindre's com estan, jo crec que això ajudarà a que la cosa funcioni un poquet millor i després creient-nos el que és a dir, un parc natural és un parc natural i per tant s'ha de treballar en aquests parcs d'una manera coherent amb la decisió en el seu moment de prendre la decisió de posar-lo en marxa. Però vaja, en el cas concret de Baersa, Baersa té pràcticament els mateixos treballadors que tota la conselleria. És a dir, Baersa són 1.300 treballadors, la conselleria són 1.600. Bueno, doncs és que Baersa és pràcticament la conselleria. Baersa és una conselleria dins de la conselleria. I és una conselleria, ho dic també perquè una conselleria en la que hi ha 1.300 persones i nosaltres hem deixat caure a una persona que és el director de Baersa. I no hem pogut fer res més. I tot l'altre ho has de fer amb la bicicleta en marxa, per dir-ho així, no?
I, clar, jo ja sé que això pot sonar a excusa. Jo crec que nosaltres estem revertint la situació, però que ens agradaria anar molt més ràpid i fer-ho tot d'una manera més... Això, doncs està clar, però jo sé que Conselleria se'ns escapa per totes bandes i som 7 o 8 persones que arribem allí, diguem, amb un determinat projecte en el cap. Quan jo pense en el pobre Vicent Garcia, que és una sola persona que com si fora un paracaigudista enmig de la Corea ocupada va a Rambo, quan ix allí a rescatar a no sé qui, doncs a mi em dona un poquet aquesta sensació i un poquet en això estem.